Els teclats adaptats varien segons la mida i la possibilitat de posar-los-hi un cobertor. Els cobertors ens ajuden a marcar la trajectòria fins a la tecla que volem prémer i també ens permeten reposar les mans a sobre del teclat. Es poden treure i posar a la nostra conveniència. El miniteclat és adequat per l'ús amb una única mà per persones amb control sobre els dits. Funciona amb connexió USB. La mida engrandida de les tecles dels Big Keys el fan adequat per persones amb problemes de visió o poca precisió a l'hora de teclejar. També el fan servir nens i persones grans. Aquest teclat disposa d'uns drivers per Windows que hem d'instal·lar per l'ús de les funcions secundàries d'algunes tecles, com ara escriure la roba. Un cop instal·lats els drivers, activarem el teclat Big Keys a la barra d'idioma de Windows. Per Ubuntu, l'administrador del sistema ha de substituir dos arxius a la carpeta User i després seleccionar el Big Keys a les preferències quan el vulgui utilitzar. Es recomana l'ús de les funcions de tecles especials, ja que la mida engrandida d'aquest teclat dificulta el fet de prémer més d'una tecla alhora.